Hola, què tal? I benvinguts al meu canal de YouTube, que tenia moltes ganes de tornar per aquí i més amb una sèrie de vídeos que segur que us encantarà. Aquests es diuen La vida a Barcelona i us ensenyaré els diferents barris de la ciutat a través dels meus ulls. Us ensenyaré restaurants, botigues, llocs on fer esport, exposicions que hi hagi en aquell moment i tot el que a mi m'encanta. I avui inaugurem secció amb un dels meus barris preferits, que aquest és el barri de Gràcia. Anem! Ja estic amb la Marina! Ja m'ha entrat pel barri per Jardinets de Gràcia, que estem pel carrer de Bonavista, i li volia dir a la Marina que tu saps que el barri de Gràcia fa poc més de 100 anys, o sigui, tampoc fa molt, era una vila independent, i per això molts veïns d'aquí diuen doncs baixem a Barcelona, quan baixen cap al centre. Random. És que no fa tant, és molt fort, no? Per això és tan ambient de poble, la gent s'asseu a les... Fa molt de poble. Gràcia fa poble. Ens encanta. I ens anem a la galeria de Beta per veure l'exposició de la Míriam demà. La Míriam demà és una artista de Barcelona en projecció internacional i l'enfocament de les seves obres està en la bellesa i la quotidianitat, i hem vingut a veure la seva exposició La tendresa, que s'endinsa en el llenguatge del tacte. I porto la Marina a una de les meves gelateries preferides, el Morreig. El branding el va fer l'estudi de la Ingrid Picanyol i és increïble. La Marina us vol dir alguna cosa. I els gelats estan tapats, és que són artesans. I òbviament en aquesta sèrie no podien faltar els cinemes Verdi, que és el meu preferit de la ciutat, que es va fer superfamós per projectar les pel·lícules en versió original. I ara mateix s'està celebrant el Barcelona Film Fest. De fet, l'altre dia va haver-hi molts actors i actrius molt famosos de Hollywood aquí. I com no, Gràcia no ens pot deixar de sorprendre amb unes de les seves paradetes artesanals. La plaça del Diamant! La plaça del Diamant? Qui no s'ha llegit la plaça del Diamant? De? La Serra Dureda. És així o no? Sí. Ah, vale. Els millors croissants de Barcelona. Increïbles. Aquí a Gràcia la gent està molt enamorada. I acabem de descobrir aquesta llibreria que és preciosa. I una plaça que no podia faltar és la plaça del Sol, que és increïble. La gent asseu al terra, l'ambient és superguai. Punt negatiu, mai hi ha lloc on seure. En plan, mira que hem vingut vegades, sobretot divendres,
I mai podem fer una cerveseta, mai. O una copeta de vi, no, impossible. Ara, un tip, agafar un açaí o algun entrepà que t'agradi, algun lloc boníssim i seure aquí. Vens, et seus amb les teves amigues i gaudeixes de l'ambient. Es nota que ve l'estiu. I fins aquí la visita al barri de Gràcia. Escriu-me als comentaris quin és el pròxim.